Esteu aquí, us estàvem buscant. Sí, com que són festes, amb els nens de Balmandir, que en nepalí vol dir temple del nen, hem decidit fer-vos un regal. Així que ara... silenci, que estan dormint. Bon dia, són les 6 del matí. Ens toca llevar-nos. Llevar-nos, oi, som-nos! Quan sortim del llit, les tídits es tenen el té preparat. Ara ens toca estudiar i posar-nos guapos per anar al col·le. A les 4 tenim temps per jugar a ping-pong, futbol, badminton... per escalfar-nos a la llar de foc. Fem música. Cuidem dels animals. Ajudem a les didis. I també cuinem, que ens encanta. Quan se'ns va el sol, és l'hora del d'alba. Després fem els deures i mirem un documental. Però això no és tot. Els dissabtes també fem feina a l'hort. Anem d'excursió i disfrutem del dia que el tenim lliure!